obra Concertino per flauta in banda. L'obra està inspirada en melodies valores, però adaptades a la formació d'estudiants i banda de música. L'obra està dividida en dos moviments, allegro i rondó. Us deixem amb el Concertino per flauta, de la mà de la nostra banda i la nostra solista, Laura Ramos. Thank you.
Seguim el nostre concert amb l'obra Vàguida, del famós compositor Ferrer Ferrano. Aquesta obra, que és saxofon i banda, està inspirada en les aventures del mític personatge de la pantera de la pel·lícula Disney, El llibre de la selva. Us deixem amb Vàguida i amb el nostre solista en saxofon, Pep Ignacio. Thank you.
la trompeta sempre ha estat un instrument molt conegut, però cal destacar per les seves interpretacions en músiques mexicanes. És per això que la propera obra està inspirada en un tema representatiu del país mexicà, adaptat per a un conjunt de trompetes solistes i banda. Les nostres trompetes estan formades per Erika de Giro, Lluís Martínez, Jaume Rosa, Omar Rosario i Toni Martí. Per tots vostès, Tijuana Trumpets. Thank you.
Tot el bo s'acaba. Aquesta última obra va ser escrita fa pocs anys per donar a conèixer un instrument que no acostumava a ser solista. El compositor Óscar Navarro ha volgut reconèixer les grans virtuts que té un instrument com és el clarinet. Abans de despedir-me, i no cal dir que estigui agradat, després no pararé d'aplaudir, que segur que hi ha alguna altra sorpresa. Es volem recordar que demà, a partir de les 11 hores del matí, i en aquesta mateixa sala, es farà el festival de Nadal a càrrec de totes les aules de l'escola. Tres més, els de Jean, ara, Jean per Clarinet, i amb el nostre solista, Aleix Pagà. Thank you.
Segura y Amador Reyes.
Bé, un últim agraïment, bueno, dos últims. Sobretot felicitar els solistes que han tocat avui, però també hem de fer un recordatori important que no van ser els únics que es van presentar, van fer unes proves al setembre, i crec que també es mereixen tot el reconeixement tota la resta de participants que van participar. Els clarinets eren, a part d'Aleix Pagà, teníem a Lluís i a Julià. Saxos, a part de Pep Ignacio, tenim a Júlia Tallada i a Joan Hernán. I la corda de les trompes, a part de Aitana, tenim a Pep Curto i a Jesús Lluís. Bé, i per últim, només donar les gràcies a dos senyoretes que estan amagades, però aquí no s'ho dic perquè es mereixen fora pel lloc, perquè són les gràcies. Una bona i un dia. Thank you.